Catalunya 2012, Pol Vila. Stanno facendo un po'. Io faccio per vedere. Bé, ja només ens queda conèixer la Pubilla de Catalunya 2012. La Pubilla de Catalunya 2012 és Nord City Wings amb Manresa al Ràdio. Bé, si us sembla, com que la major part de noms i pobles quasi bé no els hem sentit, us en faig una repassada ben ràpida, però no comenceu a cridar, perquè si no continuarem estant les mateixes, Per tant, tinc el gran honor, com a president del jurat, de presentar-vos ara sí tot de carrerilla, que diuen doncs, els noms de tots aquests nominats, aquests titulins que deia l'Helena fa un moment. Hereu de les comarques lleidatanes i quart fadrí d'honor de Catalunya, en Joel Ferran Seuma de Rosselló al Segrià, Pubilla de les comarques tarragonines 2012 i quarta dama d'honor de Catalunya, Elisabet Castell Mallafré de Tarragona al Tarragonès, hereu de les comarques tarragonines 2012 i tercer fadrí d'honor de Catalunya, Marc Prada Ferrer dels Pallaresos al Tarragonès, Pubilla de les comarques gironines 2012 i tercera dama d'honor de Catalunya, Judit Buixer de Pell de Figueres a l'Empordà, hereu de les comarques barcelonines 2012 i segon fadrí d'honor de Catalunya, Marc Orriols Gol de Manresa al Bages, Pubilla de les comarques lleidatanes 2012 i segona dama d'honor de Catalunya, Elisa Viva Satorra de Rosselló al Segrià, hereu de les comarques gironines 2012 i primer fadrí d'honor de Catalunya, Gerard Vilaró Foraster de Vilablareix al Gironès, Pubilla de les comarques barcelonines 2012 i primera dama d'honor de Catalunya, Anna Terricabres Mateu de Calella al Maresme, i hereu de Catalunya 2012, Pol Vila Oriols de Porreig al Berguedà, i finalment Pubilla de Catalunya 2012, Nord Sitki Rius de Manresa al Bages. Amics del Pubillatge, ja tenim Pubillatge 2013. Moltíssimes gràcies.
sí, doncs ja els tenim aquí, moltes felicitats. Farem entrega d'un rams a tots ells, tant els nous com els vells, els entrants i sortits. I això és per això que demanem la presència de la senyora Montserrat Candini Puig, alcaldessa de Calella, que fa entrega a l'Hereu de Catalunya 2011 i 2012 d'aquest ram de flors. I el president del Foment de les Tradicions Catalanes, el Josep Maria Matamoros, que fa entrega a la Pubilla 2011 de Catalunya i Pubilla de Catalunya 2012. Cuando ya está de derecha, bienvenida. Tornarà un poquet millor. El senyor Xavier Pedemonte Marín, tinent d'alcalde d'Hisenda i Recursos Generals, entrega a les Pumilles de Barcelonines. Si veus que no hi ha lloc... O vinc cap aquí, més La Núria Parella i Comas, tinent d'alcalde de Política Social, fa entrega a l'hereu tant sortint com el nau de les Barcelonines. El Xavier Arnijas i Tubert, tinent d'alcalde de Ciutadania, a la Pubilla i a l'hereu de les Lleidatanes. Senyora Montserrat Cordón i Sánchez, regidora adjunta de l'Alcaldia, Comerç i Promoció i Turisme a les Pumilles i Hereus de Lleidatanes. Gironines, perdó. La senyora Lídia Font, regidora de l'Ajuntament de Calella, als Hereus de Tarragonines. I la senyora Àngel Badalló, regidora de l'Ajuntament de Calella, senyor Àngel Badalló, a la Pubilla de Tarragona. Sí, ja tenim les flors, un fort aplaudiment per tots ells, tant sortits com els nous.